L'altra vegada, quan va passar la Dana aquí a Catalunya, un dels retrets que va tenir la ciutadania era el rebre l'alerta en un horari molt tard. En aquesta ocasió, dintre del comitè de seguiment s'ha tingut en compte això i després el temps de resposta dels agents que han d'atendre qualsevol situació que es desbordi d'aquesta pluja intensa, quin és per tranquil·litat de la gent? Quan triguen en arribar? Gràcies. Sí, en relació a l'activació de les alertes, de fet, totes les que vam activar durant l'episodi de la setmana anterior es van activar en temps i fins i tot les que afectaven a les comarques, en principi, de Terres de l'Ebre, més l'ampliació a un total de 9, de la zona de Tarragona, Baix Camp, el Camp, que també van quedar afectades, es va fer amb temps suficient com perquè la ciutadania pogués autoprotegir-se, en el qual sigui un desplaçament o qualsevol activitat. I fins i tot es va fer una restricció de la mobilitat en un període determinat de temps per evitar precisament que s'assumissin riscos. Vostè fa referència a l'alerta que es va activar en el cas de Baix Llobregat i Garraf, que evidentment hem de tenir en compte, per poder comprendre a vegades la capacitat de reacció que tenim des de Protecció Civil, que els fenòmens atmosfèrics són canviants i són dinàmics i, per tant, en aquest cas en concret, l'alerta es va activar 10 minuts després, o sigui, molt ràpid, de tenir l'avís d'observació que estava plovent 6 de 6. Però la previsió, pel que feia intensitat de pluja o acumulació de pluja per a aquestes dues comarques, no era d'aquesta intensitat. Per tant, aquest decalatge sempre, o en moltes ocasions, s'ha d'evitar que no sigui així, es pot produir. Però li donaré una dada que crec que és important. Pel que fa a la mobilitat en tot el que anomenem l'anell metropolità, tot i que l'alerta es va donar 10 minuts després, és a dir, molt ràpid, això és una activació ràpida, de conèixer l'avís d'observació, és a dir, que plovia molt i plouria molt, un total de 220.000 vehicles menys es van moure aquell dia en tot el que seria l'anell metropolità, inclosa la C32, que és una carretera on dos vehicles que van sortir en els diferents mitjans de comunicació que s'havien quedat, malauradament, en la carretera en el moment en què la C32, en el pas del Canal Olímpic, es va inundar per un problema de la infraestructura. Però crec que aquesta dada és important perquè dels 660.000 vehicles que es van mobilitzar l'any passat a la mateixa hora, enguany, en aquest anell metropolità, 220.000 vehicles menys es van mobilitzar. Per tant, les alertes funcionen i són un instrument que, a més, està bé recomanat per la Unió Europea i, per tant, s'ha de complir per alertar a la població que està en risc i que s'ha d'autoprotegir. I abans m'he deixat sense respondre a la segona part de la pregunta de la companya, que era com estan els efectius. De fet, ja aquest matí, per exemple, Bombers ja ha previst que en el cas que necessitem reforçar els serveis ja hi estaran disponibles, per tant, hi ha un reforç d'aquest servei i també hi ha reforç de tot el que té a veure amb la gestió de carreteres, amb els panells informatius i també amb el personal del cos de Mossos d'Esquadra, que fan tota la tasca de desviació de trànsit, si hi ha acumulació d'aigües en alguna carretera, per exemple, per la intensitat de la pluja, o bé desviament de rutes que permetin evitar els col·lapses de trànsit. Això està tot previst ja.